Doncs bé, quan creu d'oportú que hem acabat, que ha costat, ha estat un tema llarg, doncs el projecte aquest que presentem avui aquí, que és el Fesolaire. Són unes visites a les explotacions dels camps de fesols, no? Una mica consensuat amb els cultivadors. Un producte que, bueno, entenem que té la doble vessant, no? Una cosa que és potenciar-ho a nivell turístic, no? Que la gent pugui conèixer, doncs, el fesol en si, les característiques i el perquè del que és diferent del producte aquest d'altres llocs. A més, també de donar-li un valor a la tasca, doncs, que tenen els agricultors d'una manera, no? I que la gent es doni una mica la idea, doncs, que el que costa, doncs, treballar el camp, les inclemències meteorològiques, bueno, tot un seguit de coses, doncs, que fan. Fan d'aquest producte especial en tot i que creiem, doncs, que també era posar-lo en valor, no? Que la gent pot conèixer el fesol de Santa Pau perquè l'ha menjat, però que també enteníem que volíem anar una mica més enllà i que conegués tot el procés i amb aquest projecte que ha preparat l'empresa Repte, que aquí a l'Isabel, que ara ens explicarà una miqueta en què s'ha basat, doncs entenem que reflecteix tot, no? des de que s'inicia el procés, no? del llaurat del camp fins que podem trobar el fesol posat a taula o comercialitzat. De portar a terme algun tipus de projecte que permetés donar a conèixer als visitants de la comarca, doncs, el fesol de Santa Pau. Llavors, a partir d'aquest encàrrec general vam anar concretant i la proposta, doncs, ha quedat plasmada en un calendari de 8 visites ja previstes. Com diu en Pep, doncs, comença el proper dissabte 29 i acaba a setembre, que és quan, com hem après dels cultivadors, doncs, per Sant Miquel els fesols a la cabanya, per tant, més enllà no podíem anar. I llavors el que hem estat fent, doncs, és a través d'un contacte bastant seguit i de consultes, doncs, amb l'Associació de Cultivadors, el que hem fet és intentar copsar els màxims de continguts possibles, màxima informació sobre quin és tot el procés de creixement i de tractament del fesol un cop collit. Llavors, doncs, en contacte amb l'Associació de Fesolaires hem preparat tot un guió, tota una informació que voldrem donar als visitants, i aquesta informació, doncs, perquè sigui amena i perquè, doncs, realment qui marxi d'aquí tingui la idea molt clara de que són un tipus de fesols que són específics de Santa Pau, que no són a tot arreu, sinó només en un tipus de terreny, a més, que les condicions meteorològiques, doncs, ens poden fer que un any els fesols siguin d'una mida o d'una altra, o que els collim en un moment o en un altre. Doncs, per fer-ho més amè i entenedor, hem preparat una visita que comença aquí a l'oficina de turisme, doncs, que és el punt d'acollida de visitants, el punt de referència del municipi, i llavors es anirà a visitar un parell de camps. Llavors, en els diferents camps, explicant, doncs, per exemple, coses com el procés de com es treballa la terra, quines són les eines existents i les que s'han hagut de crear a mida a partir, doncs, del contacte entre els fesolaires del municipi i els mecànics del municipi. Per tant, el poble té una maquinària amb un copyright, diguéssim, específic dels fesols de Santa Pau. Es parlarà també, doncs, de llegendes vinculades en aquest aliment, de com cuinar-los, de quines collites es tenen i quines no es tenen, i també es donarà, doncs, un suport amb imatges, no? Ja que, evidentment, doncs, el cicle, quan es vingui, es veurà com està el fesol aquell dia, perquè l'endemà, doncs, si ha plogut molt o si ha fet molt de sol o molta humitat a la nit, potser el camp ja tindrà un aspecte diferent. Doncs, per intentar recollir la màxima informació i que el visitant s'emporti aquesta idea de tot el procés, en fotografies es aniran mostrant les fases, doncs, prèvies i posteriors a el que es vegi en aquell moment concret. Llavors, les visites també, la idea és adaptar els continguts pel públic familiar. Per tant, això vol dir que hi haurà una part explicativa, però hi haurà també una part, doncs, visual i una part de tacte, no? De que els més menuts, doncs, puguin tocar fesols que estan bé, que en vegin dels que estan tacats negres, que es puguin, doncs, també tocar les restes d'on com s'han triat els fesols, que puguin també veure, doncs, maquinària i aprendre paraules, doncs, específiques i vinculades el procés de producció del fesol. Va, llavors, un cop s'ha fet aquesta visita, doncs, que es van pels camps i anar pel municipi, la visita acaba amb una projecció d'un audiovisual que fa, doncs, un quartet d'hora, una síntesi, doncs, de tot el procés, de manera, doncs, que, bueno, complementa les explicacions i la part, doncs, més de visita en aquell moment. Aquest audiovisual es projectarà, doncs, aquí a la, no, aquí al costat de la plaça també. És, a més, doncs, un recurs que queda també pel municipi, doncs, perquè quan aquest cicle del fesol s'acabi, no, només podem fer-ho durant 3 mesos, doncs tens també una altra eina per donar a conèixer aquest cicle. Llavors, la idea actualment, o aquesta primera fase del projecte, es vincula amb
població turística i també amb els restaurants del municipi, perquè després de la projecció de l'audiovisual s'oferirà un tastet de fesols de Santa Pau en diferents formats elaborats per restaurants. Aquesta és una primera fase. En una segona fase podem vincular-hi població escolar, tant local com d'altres llocs. Podem vincular-hi també població local adulta que potser no té aquests coneixements, no? Perquè fins i tot en les dues visites pilot que hem fet per assegurar-nos que la cosa funciona, doncs molts de nosaltres, tot i conèixer-ho, ens anaven fent explicacions sempre amb suport de l'Associació de Cultivadors i moltes vegades érem nosaltres mateixos que dèiem, ah sí, no ho sabia això, no? Per tant, no ens oblidem també doncs, que la pròpia població local o comarcal també podem ser, poder no turistes, però sí visitants, no? I per tant també tenim bastant a aprendre-hi. I la idea és doncs, que totes les persones que puguin seguir aquestes visites acabin doncs, valorant encara més aquest producte doncs, específic, no? Entenguin el per què és només el de Santa Pau, aprenguin també a diferenciar-lo dels que doncs, els podem dir fesols tipus Santa Pau o que més ben intencionadament o més mal intencionadament ens poden portar a confusió, per tant que estigui clar aquest criteri i doncs que a partir d'aquí si hem de comprar uns fesols a un determinat preu i sabem doncs, que de tots els que s'encullen potser se n'aprofiten només un 60%, doncs segurament no ens farà res pagar aquell preu que és el preu que toca per la tasca que s'ha hagut de fer, per les hores que s'hi han dedicat i pel resultat final que s'ha pogut obtenir, doncs que no és del 100% de la collita, no? Sinó que ens va variar. Un altre fet també que ens agrada destacar i que l'altre dia ho comentàvem, dèiem que ens dona la paradoxa que el projecte, les visites comencen quan la collita de l'any passat està exhaurida. Dèiem, això és un contrasentit? No, és un punt més afegit en el projecte que el que et ve a dir és els de l'any passat s'han acabat. Si en volem més, ens hem d'esperar el proper setembre perquè el cicle del fesol és aquest. No en podem fer a mida, no en podem plantar acceleradament, sinó que el ritme és el que és. I això doncs, bueno, aquesta idea de dir no és una paradoxa, sinó que és el valor precisament d'aquest tipus de fesol, doncs és una mica el resum o una síntesi del que el volem donar a conèixer a partir d'aquestes visites guiades. Jo penso, Pep, em felicito perquè és una idea molt bona, com vau comentar aquí, de compartir, és una manera de fer aquesta promoció turística que ens anava una mica més enllà de dir, a part del que tenim, del paisatge, del territori i tal, ensenyar les tradicions del territori. I escolta, el fesol de Santa Pau, fixeu-vos una qüestió, el fesol de Santa Pau ha dit una cosa molt interessant, explicar molt bé que té un procés i un temps, i no n'hi ha sempre, perquè aquest és un tractor, aquest valor afegit tan important, i l'altra qüestió, fixeu-vos, com te posen en cartes de restaurants de primera línia a Barcelona i altres llocs i diuen posen fesol de Santa Pau, vol dir que el fesol de Santa Pau ven, perquè si no, no li posarien. Per tant, el fesol de Santa Pau és dir, s'ha de tenir molta cura i s'ha de ser molt respectuós amb el fesol de Santa Pau, perquè com entres i llavors dir que tens l'ambició de dir, va, no, escolta, no, com que tenen tanta demanda, vinga, va, aquí és on ens perdem, no? I per tant, és una mica aquest producte, això es marca una mica la línia, el camí, i turísticament és molt important, el camí d'aquest producte de territorial, producte de quilòmetre zero que està tan de moda, no? Aquest ho és, no? I podem demostrar al territori que podem fer molts altres productes d'aquests, eh? Vull dir, com a la vella, com altres productes que hem de fer, que la gent del sector us creu que hem de treballar producte de casa nostra, producte que és, al final és el producte que ens donarà aquest valor afegit i aquest i aquesta demanda turística al territori. És a dir, que tot plegat sumat, jo penso que tenim una proposta molt interessant doncs, al país, al territori i a l'interior. I per tant, l'interior penso que ho podem fer més bé que pas a la costa en tots els aspectes. L'interior podem fer això d'aquest producte, aquest producte diguem, de qualitat, de producte de la devolució pròpia, aquest producte que no troben al supermercat, que això es cull, no? Doncs aquest és jo penso que és el que hem de potenciar i treballar amb la gent i incentivar la gent que faci això i des de l'administració els hem d'ajudar perquè facin això. I concretament, sapigueu que la gent que vulgui muntar i vulgui tirar endavant amb aquesta línia, a la Diputació de Girona hem creat el Virlab, que bàsicament està pensat per això, per crear noves activitats, noves empreses, nous elaboradors, nous productors.